de cap manera em pensava que em farien aquesta distinció. Entre altres coses perquè penso que les dones en general rebem pocs reconeixements. Sempre dic que arrosseguem un dèficit de reconeixement. I quan me'l van donar és allò que és a mi, perdoni que no s'ha equivocat, no? Però bé, molt contenta, vaig anar al plenari que hi havia i llavors m'ho van comunicar i fins i tot el dia que em van donar la medalla físicament a l'alcalde Collboni, doncs seguia estant sorpresa, diguem, i a més, clar, em van fer també l'honor de demanar-me que fes jo el discurs d'agraïment de totes les persones guardonades. Va ser un acte realment emotiu perquè, com jo vaig dir en el meu discurs, Barcelona no té rival a l'hora de mostrar el teixit associatiu. Té tantes persones que treballen en associacions de tota mena, amb germandats, amb ateneus, amb comissions, i ho fan d'una manera voluntarista, que es lliuren amb il·lusió i amb ganes, que, clar, és veritat que això ha estat una tradició en la nostra ciutat, però ara és gairebé un miracle, que tothom va a la seva i que hi hagi tot això. Una mica per documentar-me també vaig preguntar a la tècnica del districte nostre, de Gràcia, quantes entitats hi havia, i em va dir que 900. El districte té 900 entitats, la majoria de les quals sense ànim de lucre. Vol dir que hi ha 900 espais en el nostre districte, que no és gaire gran i que estem tots una mica tapeïts, que treballen d'aquesta manera, que treballen relacionant persones, fent projectes amb aquesta il·lusió, sense, evidentment, cap interès en guanyar diners o prestigi. Per tant, quan em passa com a mi, que em donen aquesta distinció, jo l'agafo primer pensant que quan reconeixen una dona, d'alguna manera també ens reconeixen a totes, perquè n'hi ha moltes que fan una molt bona feina i que s'ho mereixen. Però també penso en tota la gent que treballa en aquestes entitats i en aquestes associacions. Jo, com que ho he vist sempre a casa meva, doncs també jo vaig ser una de les fundadores de l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya. Estem parlant de l'any 92. Sempre hi he estat vinculada amb grups, amb associacions. També vaig estar un temps a l'Institut Interuniversitari de Dones de Gènere i així, no? D'investigació. Vull dir que per mi és el més habitual, i quan portava ja un temps vivint aquí a Gràcia vaig pensar, i veia, per exemple, quan les festes del carrer, veia tots els veïns allí abans de començar i pensava, quina meravella, però és que això és fantàstic. Com em podria jo vincular? No em veia jo retallant ni fent coses, però sí que dins de la meva petita aportació de recerca i de tot això pensava que potser estaria bé. I vaig descobrir les Minerva i vaig dir, doncs serà... Aquí m'hi quedo. Això mateix. I vaig descobrir la Josefina Altés, que jo crec, sempre li dic, jo l'admiro moltíssim. És una líder que ho fa d'una manera tan natural, sense imposar-se gens, donant espai a tothom. Dic que és una líder perquè fa les actes, bàsicament, però també perquè fa moltíssima feina. I quan trobes gent així, penso que val la pena acostar-s'hi. Però no sou família, tot i tenir el mateix cognom. És curiós. Venim del mateix poble. Ah, mira. Sí. Jo crec que el seu pare i la meva mare són de Batea, i allí són els Altés, es veu que allí maneguen la cirera, saps? El meu sogre era de Batea. Què et sembla? Així és que... I diuen que hi ha molt bon vi a Batea. I tant, molt de grau, té, però s'ha d'anar amb compte. No, jo crec que no estem encara en aquest moment perquè portem segles, no és una qüestió d'anys ni de temporades, portem segles. Jo que m'ha interessat molt la història i que he treballat, vaig fer fa anys un llibre que era les periodistes en el temps de la República, perquè tenia interès en saber quines havien estat les meves precedents, perquè no se sabia, no hi havia res, i em vaig dedicar doncs, a repassar-me la premsa republicana i anar extraient els noms i anar veient quina feina feien.
I això estem parlant dels anys 30 del segle passat, però és que tu tires enrere i des de totes les disciplines hi ha hagut una ocultació sistemàtica de les dones, no és que només estaven darrere d'un gran home, és que darrere d'una gran dona hi havia un home intentant treure-li la llum, diguem, no? Sí. Per tant, doncs, esclar, no estem ni de bon tros. Justament, una de les coses que vaig dir en el discurs que vaig fer de la medalla és com trobo a faltar molts noms de dones als carrers de la ciutat. I moltes d'elles relacionades amb la ràdio. Sí, esclar, perquè també és el tema que jo he treballat i ara aprofito per dir que el dia 25 d'aquest mes es posa una placa a la Rosalia Rovira al carrer Sant Lluís número 14, que és on ella va viure. La Rosalia Rovira va ser la primera actriu de l'Orfeó Gracienc, que doncs, al veure-la treballar i sentir-li la veu, la van cooptar per anar a Ràdio Associació. Va començar fent un programa infantil, però era tan simpàtica, tenia capacitat d'improvisació. En definitiva, va triomfar, va ser l'estrella en aquells moments, estava, vaja, si mires les revistes i tot, la seva imatge i tot plegat, doncs va ser molt, molt coneguda i molt estimada. I quan van arribar els feixistes a l'any 39, van pujar, Ràdio Associació estava a la Rambla, van pujar uns soldats, com que tenien uns altaveus que havia posat la Generalitat perquè la gent pogués escoltar les notícies, es van adonar que allà hi havia una ràdio, una emissora, van pujar i van demanar amb ella, que estava en aquell moment al micròfon, que posés l'himne nacional, i va dir, no, aquí, diu, si vol podem posar la Santa Espina, però aquest no el tenim. Total, que ella i unes quantes persones més doncs, se les van endur o les van anar a buscar a casa seva l'endemà. Ella va estar a la presó durant 3 mesos. Van tornar algunes d'elles a la ràdio, però mai més al micròfon. Però com que ella se li escapava parlar en català amb els seus companys amb qui havia parlat català tota la vida, la van acomiadar. I no en van tenir prou amb acomiadar-la, van ser molt més cruels, sinó que van procurar que mai més pogués treballar ni a un teatre ni a una ràdio. I es va haver de guanyar la vida cosint i amb tot el que va poder, i per tant va patir força. I jo estic contenta d'haver ajudat a que posin com a mínim aquesta placa, no? Sí. Després n'hi ha d'altres que estem lluitant perquè les posin també, però costa. I molt més un carrer. Bé, la Rosalia Rovira n'és una, la Victòria Pujolà, que vaig ser la comissària de l'any Pujolà, que va ser la primera locutora en català de la ràdio clandestina La Pirenaica. Ella va ser pintora, té una vida molt emocionant, la veritat, que sembla una pel·lícula. Vaig escriure la seva biografia, que es diu Victòria la Irreductible, i en ella estem lluitant perquè els propietaris de la finca on ella va néixer no ens volen deixar posar una placa. Suposem perquè era una lluitadora antifeixista i deuen tenir una ideologia una mica diferent. Però mira, per exemple, hem estat treballant amb el Josep Maria Dell i la Sandra Balaguer amb un banc de veus des de fa 8 anys, amb una recerca que es diu Dones a les Zones, i allà hi tenim... De la qual has estat premiada per als Premis RAC. Això mateix, sí. Doncs allà hi tenim 400 dones, 400 perfils de dones que s'han dedicat a la ràdio des de pràcticament els inicis fins a l'actualitat. Vol dir que... Grans dones de ràdio, inclús ara en l'actualitat, vull dir, és increïble, no? I tant, no. I és veritat que en aquests últims anys doncs, les dones a la ràdio han anat guanyant amb credibilitat, també amb espais, amb prime time, de vegades, fins i tot, però, com tu saps molt bé, no sempre s'aconsegueix. Vull dir, durant uns anys hi va haver la Mònica Terribas i la Laura Rossell a Catalunya Ràdio, però ja està. Tirem enrere i torna a haver-hi un home. Vull dir, és veritat que també s'ha d'anar distribuint, no? Les veus i tot plegat, però costa molt consolidar aquesta presència, cosa que, no sé, els homes poden estar-s'hi, mira el Conill els anys que hi ha estat, o el Gabilondo, o el Basté. De fet, jo vaig començar aquest treball de recerca perquè per una revista acadèmica havia d'escriure un article sobre les dones a la ràdio, vaig començar a mirar bibliografia i em vaig adonar
que les dones pràcticament no hi eren, o estaven com a la simpàtica locutora i tot això, no? I vaig dir, va semblar tan injust, perquè les dones, com que jo hi he treballat, prop de 10 anys vaig treballar a Ràdio 4, Ràdio Nacional, doncs les dones hi hem estat des del principi a la ràdio. Hi ha hagut una relació d'amor entre la ràdio i les dones. Deus conèixer la Consol Sáez. Clar, i tant, i tant. Una gran dona de ràdio, també. Sí. Doncs això va ser una mica el que em va motivar per posar-me a fer recerca i a repescar i recuperar aquestes dones que havien estat a la ràdio des del principi, com ara dèiem la Rosalia Rovira, però també la Maria Carme Nicolau, que va ser l'única periodista i locutora que va estar a Ràdio Barcelona. Doncs tot això penso que sí, que hi ha moltes dones que s'han de recuperar i que no estem encara en la paritat. Cap a la igualtat, a veure, és que hi ha coses que a mi em preocupen. Una és la llengua, i aquesta era una de les coses que jo reivindicava, no? Que... Ara tenim una dona, la Marta Salicru. Sí, la conec i va venir-me a saludar, sí, i em va dir, molt bé, que ajudis una mica. Però, per exemple, jo vaig assenyalar que els rètols de les botigues estan en totes les llengües menys en català, que la gent que es dedica doncs, no sé, a les botigues, als comerços, a la restauració, no t'entenen quan parles en català. I ja no vull que em parlin en català, i només vull que m'entenguin. Tot això, diguem, els meus drets lingüístics no estan amb igualtat, d'alguna manera, sí, és això. Després, clar, si ens posem amb altres temes, com és els temes laborals, doncs les dones segueixen tenint molt més atur que no pas els homes, cobren molt menys, tu parlaves de bretxes, n'hi ha moltes de bretxes, està la paret molt esquerdada, diguem, en aquest sentit. Jo crec que sí, que Minerva procura, sempre que pot, oferir espectacles que es fan a partir de les dones creadores, que en té moltes, de participar en les fires, a la marató, sempre està pendent de fer exposicions, tot això està molt bé. I des del Consell de Dones, les que jo hi he assistit, i t'ho diré amb franquesa, he assistit quan es prepara el 25N i quan es prepara el 8 de març. Des del meu punt de vista, crec que podrien tenir més contingut aquestes trobades i es podrien plantejar més coses. De fet, ja s'han fet aquelles trobades que es van fer a la Fontana sobre el tema de les dones. Crec que se'n podria tornar a presentar una altra, perquè allò era una jornada d'un parell de dies, es tocaven diferents temes i s'havia de muntar a partir de taules i comissions. Tot això és molt interessant, perquè el que fa és que les persones que treballem cadascú pel nostre compte puguem posar en comú idees, puguem també projectar una mica cap al futur. I penso que és un barri que ho permet perfectament, perquè tenim joves a la Fontana mateix que fan moltíssimes coses, gent gran que també... Hi ha un podcast de dos noies que es diu Coi de nenes, que el fan a la Fontana, i és un bon exemple de joves que pugen. Ja l'escoltaré. Suposo que el mateix que al principi, aquesta idea, no?, de recuperar aquesta veu, de fer visible que les dones han contribuït, no només a la ràdio, han contribuït a la història social, política, econòmica. Les dones han estat a tot arreu i de moltes altres maneres, i en canvi s'han adjudicat una sèrie d'estereotips, de figures com la dona, en una època era l'àngel de la llar, no?, la mestressa de casa, la mare amantíssima, l'esposa fidel, totes aquestes coses que la senyora Francis en el seu consultori tenia. Que era un home, em sembla. No. Escrivia i ho coneixia una dona. Hi van haver guionistes homes i dones. Val. Sí, jo en el llibre que vaig fer, que es diu Dones a les zones, he mirat de rescatar també aquestes professions, perquè em semblava que eren molt importants, no? Per exemple, doncs les muntadores de so, que també hi han sigut, no? O les guionistes, i quan van fer una exposició al Museu d'Història de Catalunya, i hi havia un espai central on hi havia els diferents perfils que juguen a dins de la ràdio. Per exemple, un perfil importantíssim per les ràdios comercials i també públiques és la de la productora. I aquí hi ha moltíssimes dones.
i produir un programa, és a dir, aconseguir que les persones que el o la conductora d'aquell espai vol entrevistar, aconseguir que et vinguin a l'espai a l'hora que tu dius i quan tu vols, és una feina que requereix moltes capacitats, no? De seducció, de ser capaç de convèncer, tot això. I sí, efectivament, encara ens falta treure a la llum algunes professions que queden una mica al darrere de les càmeres, sí. Jo que vaig estudiar, per escriure aquest llibre de Dones a les Ones, vaig entrar en la història de la ràdio i sempre explico que en el moment dels ajuntaments democràtics, una llei que d'alguna manera deia que hi havia la possibilitat de crear espais i no sé què, en seguida les ràdios locals i municipals i tot van començar a sorgir com a bolets. Primer van ser les ràdios lliures, que se'n deia. Les ràdios lliures van ensenyar fins a quin punt és fàcil muntar una emissora. És fàcil i barat. I fins a quin punt en aquell moment que la ràdio estava tan encotillada, tan amb guió i tot això, doncs aquelles veus més fresques que parlaven, doncs no sé, de pacifisme, de feminisme, de coses que passaven en aquell moment, doncs eren molt importants. I això jo crec que va servir una mica com de mirall perquè en el moment que es va poder, doncs sorgissin aquestes emissores, diguem, que a vegades moltes són municipals, però altres doncs també són emissores locals o iniciatives més del mateix poble i així. I és molt, molt important perquè la ràdio té aquesta cosa que té aquest punt que no és freda. La ràdio és companyia, és entreteniment, és informació, és vincle. I jo crec que en aquest sentit les emissores locals feu molt bona feina. Elvira, moltíssimes gràcies per compartir aquests moments amb nosaltres i sobretot per la teva llum i la teva constància i moltíssimes felicitats per aquesta merescudíssima medalla d'honor de Barcelona. Moltes gràcies a vosaltres.